Estem al mes d'agost. ¿Y ahora aquí aún hay subida o ya está? No, ara ve pujada. I ara hi entrem al corriol que ens porta cap amunt. Ah, hasta ahora no ha llevado para abajo. Fins ara era un lloc que podien passar els cotxes inclús, per pujar a l'antena aquella que tenim allà darrere. I allà comença el corriol. Cuando veas, dirás, papá, ¿por qué no te mandas por ti? Aquí tenim el cim aquí davant. Cal fer una petita grimpada. Crec que per aquí hi ha una corda fixa en algun lloc. De totes maneres, això deu ser un segon creu per molt. No hi ha corda fixa. Hi ha una canal, molt facileta, que ens portarà directament al cim. Estem a dalt del cim, després ja posaré el nom, perquè és un nom molt impronunciable. I aquesta és la vista dels 360 graus, des del cim aquest. Ara entrarem amb una mica de contrallum. I aquesta noia és el fin dels 360 graus.
allà, que hi ha unes passarel·les de fusta, i anirem baixant, xinutxant fins al cotxe. I hem entrat de nou un altre cop al sol. Fins ara hem anat una bona estona per l'ombra, per un camí amb molta pendent i molt trencat, i ara sembla que es suavitzi això una mica i arribarem aquí davant a una fita que hi ha, que li afegirem una pedreta, aquesta, i li afegirem aquesta pedra a la fita, perquè no sigui dit, que es vagi creixent. Opa! Aquí està la pedra. Aquesta és la pedra que hem posat. I aquesta és la punta de la fita. Pots. I la Manolita posant la pedra aquí amagada. És aquesta pedra. Aquesta pedreta. No tot tenien que ser pedres i sals. Ara estem passant uns aiguamolls que han posat aquí uns taulons per poder passar tranquil·lament. I hem fet la volta sencera. Estem just al costat del camí que hem pujat al principi, que ara farem de baixada. I ja està. Bueno, ja hem dinat, ja ens hem dutxat, hem fet el cim i ara estem aquí, esperant la posta del sol, que serà per darrere aquelles muntanyes. Avui no tindrem aurora boreal. Ja he consultat i no tenim aurora boreal.